Hola, que em veieu bé? Què tal? Hola, no sé si se'm veu, eh? Se'm sent bé? Hola, hola, què tal? Com estem? Hola, hola. Bueno, ja som aquí, ja som aquí. Hola, hola a tothom. Primer us visualitzo a tots, a totes. Grou Disseny, la Marta, Toni Espinal, bueno, molta gent, Ismael Fernández, la Tubau. Bueno, Joana, bueno, veig que esteu tots per aquí. Deixo que us aneu connectant una miqueta i mentrestant tinc la gran sort de poder prendre un vi increïble. Un vi que jo crec que es veuen, eh? Es veuen algunes cosetes per aquí darrere, eh? Alguns formatges, alguns vins, alguna guitarra, es veu una guitarra també. Bueno, espero que entreu uns quants, unes quantes més i us explicarem de què va aquest viatge tan especial. Aquest concert, concert confinat, en unes èpoques realment molt complicades, però que ens portaran o intentarem fer arribar a les llars doncs, el màxim de bon rotllo possible, perquè de veritat que n'hi ha per llogar-hi cadires, eh? Sempre que tinguem un bon vi i sempre que tinguem un bon formatge i sobretot el que avui tindrem que és música en directe, perquè recordeu que és un concert tast de vins, d'orpina, de formatges i sobretot penseu, formatges i vins junts amb música Muntanyola, formatges Muntanyola, és una combinació perfecta. Pels que no em conegueu, hombre, la mitja de Terrassa, Isaac, què tal? Terrassa, Déu-n'hi-do, quanta feinada. Pels que no em conegueu, sóc el Salva Racero. Ara ja toca presentar-me, ja veig que ja sou unes quantes, uns quants. Bé, jo sóc cantant i músic, em dedico a composar cançons, a vegades doncs, amb més o menys encert, i també doncs, i també doncs, a més, sóc un aficionat al món del vi, m'agrada molt el vi i la veritat és que em vaig dedicar doncs, a aprendre, no? I vaig estudiar una miqueta doncs, pel que fa al tema de la sommelleria. I tot això va ser després d'estar en un grup, després de passar pel Mar i Cel, després d'estar en un grup molt conegut com és el Lacs en Busto, on hi ha la cançó Tornarem, que boig el món, bla, bla, bla. I bé, jo el primer que faré, sabeu què és? Començaré el concert amb un glop de vi, Orpina. I ara que ja sou molts més, portarem una mica les copes, veureu que aniré fent moviments aquí, eh? No us espanteu amb els moviments mentre no sentiu crash, que s'ha trencat tot, que és molt possible. Ja sabeu que quan bevem vi. I començaré per una cançó que a mi m'agrada molt, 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 del disc. A veure si està afinada aquesta guitarra, eh? Perquè si no està afinada, molt malament, eh? Això és com un vi mal afinat. Una cançó que ens donarà pas a aquesta història tan bonica, tan preciosa, que ja només dir-ho m'emociono. Sóc una mica bleda. De el que és Orpina, els formatges, el vi i sobretot què és Empans. Es diu l'Alba. Tenia el respirar pur, fresc, brisa de mar. Tenia els ulls cristalls blaus, verds, com l'oceà.
s'alçava amb la llum del dia, a la cara el somriure, somriure d'un àngel, d'un àngel. Ballàvem fins l'alba, mirant les estrelles, érem dues ànimes en un sol cos. De forma sobtada, l'univers es fonia en una abraçada entre tu i jo. Vivíem teixint cada instant, sense recances, només amb lluances. Teníem l'aura de vida, ens alliberava, també ens protegia. I érem lliures, ballàvem fins l'alba, mirant les estrelles. Ànimes en un sol cos, de forma sobtada, l'univers es fonia, una abraçada entre tu i jo, vivint de cada instant com dues gotes d'aigua, aquella amb el mateix segon, ens estimàvem i ens respectàvem. Dins el nostre petit món ballàvem fins l'alba, mirant les estrelles. Érem dues ànimes en un sol cop, de forma sobtada, l'univers es fonia en una abraçada entre tu i jo. I sigues tan feliç, segueix sent així, siguis allà on siguis, segueix sent sempre així. Segueix tan feliç, segueix sent així, siguis allà on siguis, segueix sent sempre així, segueix sent sempre així. Bueno, bé, a veure, com sona això? Què tal? Hòstia, l'Oriol, guapo, t'estimo. Oriol de gossos. Ah, guapo, confinaos. Bueno, corre, va, ara sí, us explico la història una miqueta així, de què és Urpina, què són els formatges Muntanyola. Aquí no sé si ho veieu bé, aquí tenim un roll-up preciós, sí que és veritat que fa l'efecte mirall. Aquí tenim els formatgets preparats i tenim uns vins. Jo penso que d'aquesta història en podem aprendre molts, molts i moltes de nosaltres, perquè és una història tendra, és una història emocionant. Un pare i una mare amb dos fills amb capacitats diferents, moltes vegades capacitats diferents que ni jo ni cap de nosaltres ni tan sols les intuïm, van tenir dos fills, com deia, amb capacitats diferents, i van cedir aquest espai allà a Sant Salvador de Guardiola, aquesta part d'aquí, de la muntanya de Montserrat, on al Bages sempre s'han fet vins meravellosos, la van cedir perquè s'hi poguessin allotjar, entre d'altres, els seus fills poguessin ser estimats, cuidats en la terra on van néixer, i a més hi poguessin doncs, fer-s'hi projectes com aquest. Urpina és la terra, perquè el vi és la terra. El meu coneixement i el meu amor pel vi neix del meu besavi, d'Artés. I m'emociono quan explico això perquè les terres tenen molta vida, tenen ànima, com la música. Un vi és el fruit de molts anys vetllant mil·límetre a mil·límetre, tallant, he de deixar d'emocionar-me, tallant, més que tallant, podant, cuidant, estimant, aquell cep que quan comença a brotar, i amb això seré ràpid, ens dona la seva vida. Nosaltres, de tot això, en traiem
un most cap allà a la tardor o a finals d'estiu, en alguns llocs fins i tot abans, en ple estiu. Un most que un cop fermentat genera aquest vi. El vi és l'expressió de la terra i ens dona moltes, moltes singularitats. Ens explica on està ubicat si el treballem des de l'amor. Mira, contestareu unes preguntes. Per què em vaig fer sommelier, diu la Joana? Jo em vaig fer sommelier per això, pel besavi. El meu besavi va ser alcalde d'Artés, a la Segona República, va durar molt poc temps, era un pagès que combinava doncs, el treball del camp amb la feina. No cobraven aleshores els pagesos i alcaldes doncs, convergien entre si amb els altres forners i llenyataires i ell va ser fundador de la cooperativa i vins de pagesos, que ara és Artium, un d'ells. Encara recordo quan la meva àvia li van dir, escolta'm, un 1%, un 2%, i la meva àvia m'ho explicava, i dic, no pot ser, amb 60 i pico d'anys, ma àvia, en pau descansi, m'explicava això. Jo era molt jovenet, no en tenia, però fixa't. Ja sabia que hi havia algú que em donava, que em lligava a la terra. Per això vaig estudiar allò de sommelleria, perquè jo sense la terra no puc composar, no puc cantar, no puc fer res. Fixeu-vos aquests dies el que ha arribat a passar estant a prop de la meva terra i cuidant l'hort i cuidant les gallines i preparant planter i anant a cuidar molt, molt, molt la vinya. Fixeu-vos el que sóc capaç de fer, no? Cançons quelcom algunes. Molt bé, anem. El vi. Encara tenim la gran sort de que aquesta la reservo. Tenim la gran sort de tenir dos vins. Un preciós, Dues Mans. Què és Dues Mans? Dues Mans és un vi treballat per moltes mans. Ni direm Dues Mans, però Dues Mans no és només el viticultor o els viticultors i l'enòleg. És un munt de gent que hi està posant moltes, moltíssimes hores, amb molta il·lusió i fent gran aquest projecte tan maco d'Urpina, del celler Urpina. Dues Mans, a més, ens combina quatre varietats de raïm que són excepcionals. Una d'elles és molt difícil de treballar, que és la Somoll. Cal ser un gran enòleg. I aquí em penso, oi tant, consum de proximitat. Exacte, és un consum de proximitat, m'aclareix Grow Disseny. Jo penso que si ens comencem a adonar de què està passant, el consum de proximitat està en alça. Per què? Perquè potser per això, no? Potser per això la Mare Terra ens ha dit, no ho sé, prou que esteu contaminant-ho tot i com que no et sabeu parar a vosaltres, ja us pararé jo i així no haureu de fer gaires desplaçaments i potser d'aquesta manera, si consumim de proximitat, podem arribar doncs, a no carregar-nos doncs, al medi ambient. Bé, bueno, jo he fet una mica de trampa i ja el tinc obert. Eh? Molt bé. Fixeu-vos-hi, aquí tenim diferents copes, eh? Tenim aquesta copa d'aquí, tenim aquesta copa d'aquí, tenim aquesta copa d'aquí. Això perquè m'agrada ensenyar-ho, perquè és per començar una mica de rotllo, eh? No us fotré massa la pallissa. I si la foto m'ho dieu, eh? Ets un crac amb tot. Va, per favor, no sóc un crac amb res, creieu-me. Humilitat, treball i ser feliç. Comparteixo el que conec, gràcies Montserrat, però. Molt bé, què diem? Doncs ja el tenim obert, jo ja l'he tastat bastant, aquest vi ja el coneixia, però l'he tastat bastant per saber un cop més què em poso a la boca. Trio, copa, per què trio copa? Perquè, a veure, per mi és molt important l'entrada en boca, eh? I també, sobretot, no només el format de la copa, sinó si és cristall o si és vidre, eh? Això és cristall. Ho sentiu bé? Uau, em sembla que em dóna un la. Oh, me'l dóna i per dalt. És brutal, música i vi, nois. M'acaba de donar un la. La quantitat de vi que porta, eh? Perquè això també varia de la quantitat de recipient. Hi ha gent, companys, com el meu germà, per exemple, que fan totes les notes amb això. I això és vidre. Sentiu? Una nota preciosa. Em sembla que això estem a prop del sol per un so d'alt. Molt bé, fixeu-vos-hi. Dit tot això, jo escullo les copes bàsicament i exclusivament
perquè em puguin mantenir els aromes. Aquestes copes estan preparades, això és de la casa Riedel, però pot ser Zalto, pot ser Scotts, pot ser... Hi ha diferents tipus de marques que estan molt bé, eh? Aquestes concretament retenen l'aroma a dins, eh? Fixeu-vos, aquesta n'hi diríem, per exemple, Priorat, eh? Aquesta n'hi podríem dir Montsant, eh? Aquí hi ha una Riesling, no sé, però jo ara, com que estem al Bages, n'hi diria, doncs, Bages Nord, Bages Sud, per exemple. Aquesta d'aquí és molt més oberta i jo la faria servir per vins blancs amb fusta. Per tant, ja la retiro. Com que no tenim vins blancs avui, la retiro. Que Urpina sé que ja està treballant. Hola a tots. Molt bé, seguim. Què li passa a aquesta xica? Aquesta xica ens va molt bé pel dia a dia, eh? Hem dit que era vidre. No retén tant els aromes, però pel dia a dia ens pot anar perfecte per un vinet jove, un vinet que ens pugui entrar doncs, perfecte, rosat, algun escumós, per què no? Ara bé, jo sóc partidari, fins i tot si puc, d'un escumós amb una copa així. El format de la copa ens amplifica si un vi, per exemple, té reserva. Quan un vi té reserva, aquí el que necessitem nosaltres és amplificar, o amb diverses varietats, hem d'amplificar aquests aromes perquè ens els alliberi i perquè ens pugui donar informació. Molt bé, jo he triat aquesta, pel Dos Mans. Quan poses el vi, posa'l com vulguis, perquè això de una mica d'elegància, però això de tanta parafernàlia, doncs la veritat és que quedes com una mica fantasma. Literal. Jo només he de dir una cosa, jo sóc cantant amant dels vins, eh? Perquè per ser cantant, jo crec que quan portes 20 i escaig d'anys com porto jo, potser pots començar a dir que ets cantant i molts anys d'estudiar, però dir que ets sommelier només amb estudis és, entre tu i jo, una mica grotesc. Seguim! Heu triat la mateixa copa? Aquí diuen que han triat la mateixa copa? Sou uns cracs. Diríem que aquesta és la copa del Bages. Va, direm que és la copa del Bages. Una copa, què ens diu quan posem el vi? Jo ja l'he mogut aquest vi, eh? Però fixeu-se, jo us diria que aquest vi primer no s'ha de moure, perquè és un vi que ha estat, és del 2016, ha estat 4 anys a dins l'ampolla. Tu imagina't que et treuen 4 anys i quan veus la llum, quan surts a fora et posen amb un sol radiant a mirar el sol. I si no has vist mai la llum del sol, doncs probablement et destrossen. Però bueno, nosaltres ja representa que hem fet tota aquesta prefernàlia, pam, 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 l'hem ficat aquí, fem una visual. La visual és molt important perquè ens dona la informació de la maduresa, de tot aquest procés de criança del vi, etc. No? Recollit a mà, transportat en caixes, és un vi que vaig mirar perquè que no em caguin les coses. És un vi que ha estat derrapat i triat a la taula de selecció sempre. Amb tot això el que estem intentant és preservar els aromes, que quan es cull amb caixes, que siguin caixes de 15 quilos, tot collit, collita manual i cambra de frigorífica de seguida per mantenir aquesta frescor, es vinifiquen les varietats, jo les vinificaria, que ja així ho fa Joan, eh? Es vinifiquen per separat. Per què? Per preservar els seus aromes, perquè si les vinifiquem juntes ja hem fet el procés de fermentació i ja és és una festa, però encara no... El primer és que aquestes varietats, com les persones, no es coneixen. Per tant, les hem de vinificar a part. Bueno, ja no m'enrotllo massa. Copatges, malolàctiques, maceració, 6, 7 dies, 7 graus, tot això són més 12 mesos de criança amb roure francès, barriques, grans, fudres, 300 litres. Per què? Sobretot fusta de roure... extra porós, eh? Molt petitet, perquè vagi oxigenant-se a poc. Això que dèiem, les fudres grans, les botes grans, perquè s'oxigini el vi amb calma i perquè no s'emprengui de seguida de maquillatge. Un torrat suau, subtil, ben pensat, eh? I bueno, i aquestes quatre varietats, quines són? La Mandó, una varietat... Aquesta varietat, ja d'entrada, per mi ja és una varietat que ja em deixa... perplex, perquè li hem de donar molt d'importància a la varietat. És molt aromàtica, ens recorda molt els aromes del Mediterrani, sobretot de la zona de Montserrat, d'aquesta banda d'aquí, del Bages, eh? Les seves flors, les seves plantes, no cal ser un xulo i dir que aquesta té aquest aroma de... Però a més, el color també és intens. També té la sumoll. La sumoll per mi, bueno,
És el que he dit abans, és complicat, eh? Perquè és difícil de treballar. La rustositat. Rustositat. La merlot. La finura. Per mi la suavitat de la merlot també, aquesta sensibilitat que té, aquest gust carnós. La cabernet és acidesa, cos, taní i sobretot alcohol. Quan combines aquestes quatre varietats per separat i les ajuntes, quan les presentes entre elles, has d'aconseguir que hi hagi una molt bona combinació. Per tant, els percentatges els sap el mestre que ha fet el vi. A vegades ens els diuen i a vegades no. Sempre, sempre, sempre parlem d'Urpina com a vins ecològics. Varietat, el color, pum pum, en nas. En nas tenim la seva aromàtica, això creix, eh? ens allibera un munt de notes. Per què? Perquè la copa amplifica i ens allibera un munt de notes. El nas és molt important, però anem ràpid, a la boca. La boca és la màgia. La boca és el treball de tants i tants anys cuidant aquestes vinyes. És l'essència, la màgia feta a tresor, la fermentació, tot aquest treball que ens converteixi en aquest brevatge que ens ajuda moltes vegades a la distensió en moments complicats com els d'ara. Jo us convido a que, sisplau, aquest vi... No us el perdeu. I és un vi que jo, si l'hagués de maridar amb algú, amb aquesta expressió que té tan bona, mira, final en boca, llarguet, l'acidesa, la rustositat, estàvem parlant de les varietats, la rustositat de la Somoll, es nota el taní de la Sauvignon, per favor, l'elegància també hi és de la Merlot, està molt ben fet aquest vi. Felicitats a l'enòleg. Que jo crec que Joan Soler deu estar en el seu món ara mateix perquè és un amant de la terra, no? I deu estar en el seu món. Què hi combinaríem aquí? Home, mireu, fixeu-vos, eh? Aquí tenim els formatges ja tallats. Formatges que he tallat, eh? He tallat aquí uns formatges que m'ha ajudat la meva dona perquè és una crac, eh? Amb aquestes coses. I els formatges... Hem de tenir en compte una cosa, la seva curació no és perquè sí, tot té una explicació. Per allà pasturen cabres, pasturen vaques, mengen l'essència de la terra, que també respira i que també atrau el raïm. I per tant la combinació és excel·lent. Aquest és el millor maridatge que es pot fer, menjar algú que s'hagi fet a la mateixa terra. I a sobre, si podem... A veure què diuen maridatges, quan sortim els farem fora. Pep, quan sortim farem... No sé què farem, segueixo. No hi ha res millor que maridar un producte que s'ha creat en aquelles terres amb un vi que s'ha fet en aquelles terres. Perquè han menjat el mateix. El raïm surt de l'aliment que agafen les arrels de la terra, dels aromàtics que respira la fruita del voltant, amb aquesta brisa mediterrània que tenim aquí i aquestes aromes doncs, de flor blanca, flor seca, de bueno, en fi, anisats, i fonoll, i tenim uns formatges que cal curar-los i treballar-los. Hi ha molta gent que hi treballa en aquest formatge i és un altre dels projectes que a mi m'agraden. Bé, jo aquí tinc molt clar que si us fixeu amb el color, no sé si es veu bé, però el formatge de cabra té aquest color així com més groguet, més fort, ho veieu o no? Sí? També la seva curació, també la seva curació és important, I el formatge de vaca especialíssim que tenim té un altre color. Jo aquí, per les varietats que té, el que faria seria maridar-hi un formatge de vaca que, a més de ser ecològic i creat allà, està rentat amb cervesa. És un formatge únic, curat, I a més, per què us ho dic que és important beure un vi com aquest? Rustositat,
final amb boca llarga, acidesa, ben equilibrat. Aquesta barrica gran no l'ha mascarat, no l'ha matxacat. Notem notes, sí, de cacau i de pebres, però molt subtils. Per què és important aquest maridatge amb el formatge de vaca? Fixeu-vos, si jo em menjo un tros de formatge, la boca... Oh, espectacular. Perdoneu, silenci. És que notes l'herba, eh? Et sembla que siguis tu mateix el... curat i rentat amb cervesa. Ah, efectivament. Gràcies, per precisar-ho. Curat i rentat amb cervesa, el formatge de vaca. Mireu. Es veu, no? Tenim el formatge curat i rentat amb cervesa, sisplau, de vaca, i quan te'l poses a la boca, muntanyola, quan te'l poses a la boca, el que trobes és els aromes de les herbes, és com si fessis tu de bestiar. Què passa? Que jo aquí, si hi poso un vi, glicerós, em neteja. I com que em neteja, jo el que puc fer és tornar a menjar. Cal saber quins aromes té el formatge i el vi quan te'l poses... No, t'ha de maridar, t'ha d'agradar. Això és com la música. Quan jo m'he begut uns glops de vi de dues mans i un trosset de formatge de vaca rentat i curat amb cervesa, jo aquest maridatge el faria claríssimament, eh? Això és el que jo penso que hauria d'anar. Hauria d'anar amb una cançó que ja ens donés d'entrada un regust a vida, un regust a capacitat d'ensortir-se'n. Per què? Perquè la vitalitat que té aquesta terra, que es nota en aquest formatge de vaca i en aquest vi, el que ens demana és, sisplau, dona'ns algú que jo pugui creure que això, que tot anirà bé, no? Però, ojo, quan diem tot anirà bé, ens estem referint a, potser, una cançó com aquesta. A veure què us sembla. Aviam si tenim tot això a punt. Aquí hem de tenir les copes apartades. Jo he escollit aquesta cançó per maridar el dos mans i el formatge muntanyola ecològic, curat i rentat, amb cervesa de vaca, formatge de vaca. Aquesta cançó fa així. Quan has tocat el cel i sents a prop l'infern, camines sense fe, sense destí, sense saviesa. Fugint del que no entens, fugint d'aquest present, pensant aquells anhels, és l'única forma que tens de continuar. Tornarem a ser grans, tornarem. Quan sortim d'aquesta tempesta que amaguem rere rostre indiferent, cou ens fa sentir que hi tornarem. Trencar aquest desencert comença amb un mateix. Tornem a les arrels, els somnis que ens vam veure néixer. És temps de ser valents, és temps de ser conscients que cal cor i cervell i no volem perdre ningú en aquest camí. Tornarem a ser grans, quan sortim d'aquesta tempesta que amaguem rere rostre indiferent, però cou i ens fa sentir que hi tornarem.
cançó tan gran que mai ningú no el podrà amagar. Rere els dubtes hi ha, rere els dubtes hi ha la veritat. Creu-me, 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 tenim futur. Aquesta tempesta que amaguem rere rostre indiferent que cou i ens fa sentir que hi tornarem. Tornarem a ser grans i tornarem quan sortim d'aquesta tempesta que amaguem rere rostre indiferent que cou i es fa sentir que hi tornarem. Gràcies. Bueno, és... És això, hi tornarem, hi tornarem, sí, hi tornarem. I a més, hi tornarem amb molta força. I seguim, seguim, perquè això no para. Urpina, Cellers Urpina i Muntanyola, Formatges Muntanyola, que formen aquest binomi tan maco d'aquesta iniciativa d'empans que aglutina gent capacitada, capacitada de moltes formes, capacitada de mil coses diferents. Ens regalen moltes més coses. Ja començo a estar animat, ja ho veieu, mitja copeta de dues mans, ho arreglen tot. Perdoneu, mira, a veure, tenia l'aigua, ah sí, bueno, l'aigua no dic de quina marca és, faig el trago, i seguim. Molt bé, a veure si el ritme és bo o és un ritme molt espès, com ho veieu, a veure. És el primer que faig així confinat, eh? Enric, guapo! Enric, ai, quantes coses ens esperen. Salut, també. El ritme és bo o és lent? Carme, no, jo no sóc un crac, no. És bo el ritme, vale. Molt bé, segueixo, és bo, gràcies, gràcies, guapos. Doncs va, seguim. Vale, Pep. Molt bé, què, on i on estem arribant? I estem arribant en un lloc preciós, en un lloc que necessito, doncs, poder-hi entrar. Necessito, m'ha caigut una cosa allà, dos segons. No marxeu, que torno de seguida. Ara veureu per què us ho dic, perquè m'ha caigut això, que era importantíssim. Sí, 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 a més tinc aquí un xiu expiatori perquè també cal estar, eh? Sí, vale, deixeu d'apuntar-me. No hi ha ni Cristo, eh? No hi ha ni Cristo, però és com allò de... com si hi hagués algú, hi ha la circumstància. De totes maneres, una de les coses que m'agradaria puntualitzar és cal ser molt honest, en el món del vi hi ha gent que en sap moltíssim i jo simplement intento donar tota aquesta màgia, aportar tota aquesta màgia que dona la música i el vi, aquest ensemblatge, per potenciar, moltes vegades per donar més respecte, si cap, a tota la gent que hi ha darrere, d'acord? Seguim, seguim. Quina copa he escollit per aquest vi? Que és el següent. La U, Urpina. Quina copa, premis, etcètera, bueno, és un 2016, ja el tinc obert, ja ha respirat, penseu, recordeu això, un criança, un reserva, una cosa que porta
Aquí estem parlant de 15 mesos, i que porta 4 anys en ampolla, té la seva evolució en ampolla. Quan l'obrim, l'hem de respectar, li hem de deixar calma, calma, perquè el posem vertical, vertical i ha estat horitzontal durant tot aquest temps, que és molt important guardar les ampolles en horitzontal. Per tant, sí, per descomptat, eh? Per descomptat. Projecte social Urpina, gràcies. Sobretot, quan obrim una ampolla com aquesta, quan obrim una ampolla com aquesta, el primer que necessitem és ser conscients de que ha de respirar. La informació aquí, abans teníem diverses varietats. Jo he volgut amplificar, i tancar suaument, subtilment, perquè no m'entrés tan directe a la punta de la llengua, recordeu els gustos que tenim a la boca, eh? Per tant, cada part de la llengua ens dona un gust i és important no entrar d'una forma o altra, perquè potser el que faríem seria tornar-nos una mica locos. Ens podem fotre un vi amb molta ciresa, més o menys dolç, més o menys amarg i tal, amb una copa inadequada i l'entrada en boca es perd tot. Igual que una altra cosa que us diré. Aquest vi necessita una temperatura concreta per beure'l. No us el foteu fred, sisplau. Ni aquest ni el d'abans, perquè si us el preneu fred estem matant el gust del vi. Jo amb un vi fred, saps què? El vi més dolent te'l fotré ben fred i d'aquesta manera segur que ni tan sols notaràs el gust de si és bo o és dolent. M'entens? Aquest vi, jo m'atreviria a dir 14-15 graus. Sí. Una cabernet 100% del Bages. D'on ve la cabernet? D'on ve la cabernet? França, Bordeus, bla, bla, bla. Eh? La cabernet, hem dit, alcohol, tenir, força, color, és el color d'aquell copatge que fan amb franc, amb merlot, amb petit verdot a la zona de Bordeus. Recordem, aquest vi és un vinasso. Per mi és un vinasso. Jo he agafat aquesta copa. Aquesta copa, que és una mica, també amplifica, però és una mica més allargada, perquè tingui temps de dissipar-se l'alcohol. Que l'alcohol no ens entri en forma d'atac. Si és massa ample, l'alcohol ens mata el gust. Per tant, quan jo me'l poso al nas, dic, aquí que hi ha cacau, hi ha cosetes, no? Cosetes que notem. Per què? Fixeu-vos-hi, el procés d'aquest vi, de l'elaboració, per no deixar-me detall, tinc aquí la meva xuleta personal, no? I és important recordar també aquesta maceració, el pijae, que és xafar el barret, 3 cops al dia durant 12 dies. Manualment, xafo el barret 3 cops al dia durant 12 dies. No veieu que el vi és econòmic? Per favor, el treball que hi ha darrere el vi, no només els viticultors, no només tota la gent que hi està treballant a darrere, tots aquests nois i noies capacitats que estan fent aquest treball tan maco en aquest espai que té en Pans habilitat a Sant Salvador Guardiola, en aquesta masia. I jo penso que aquí tot aquest treball que es fa del pijai manual per trencar el barret i que agafi els aromes mentre està en plena fermentació, amb la maceració de les pells, i recordem un altre cop la fudre, aquella barrica de 300 litres perquè no se'ns emmascari, però aquí hi ha una malolàctica també molt important. La malolàctica, que és el procés després de que un cop ja s'ha fet vi, acaba de redonir-se, s'arrodoneix el vi. No cal explicar els processos, Salva, però vull que ho entengueu, eh? Tot això es fa dins una gota tancada de roure. Què ens passa? Aquí tenim un vi que aromàticament ens dona moltes notes, moltíssimes notes que són importants de poder detectar. Si no les detectem, doncs és perquè tampoc no... potser no ens ve aquell record d'aquell cacau o d'aquell... Però... fixeu-vos en la intensitat del color, és molt important, és molt intensa, és grana, sí, és el color gran, aquell de la mà grana, no, fort, intens, i fins i tot doncs podríem trobar cirera picota, no? Molt fàcil tot això, eh? Però el que ens interessa realment és quina feina fa a la boca, quina sensació tenim. En nas ja hem dit que tornem a trobar tot el Mediterrani, tot aquest fruit de la terra, i ara ens anem en boca. Què fa en boca?
Bueno. Oh, oh, per favor. Jo, a mi m'encanta, eh? Jo sóc molt fan d'aquest vi. Quan entra a la boca, tens acidesa, que és molt important, i no et matxaca l'alcohol, no et matxaca! Quants graus té d'alcohol aquest vi? Quants graus té aquest d'alcohol aquest vi? 14,3! 14,3! No cal mirar quants graus té el vi abans de fer un tast. Per què? Perquè a lo millor ja t'ha condicionat. I ho he mirat ara. Sí, a mi m'agrada mirar-ho després. 14,3! Jo no trobo el gust d'alcohol per enlloc. Jo, a veure què dieu, reconec que és un avantatge fer el tast amb els vins aquests i amb formatge en família. Ho és, pels que els tingueu. Els que no, ja sabeu que em podeu comprar ja a la web, hi ha moltes possibilitats de comprar i que us l'enviïn, segur, seguríssim. Ja després deixarem alguna coseta perquè us puguin enviar el vi. Bueno, jo per anar tancant això, abans m'agradaria presentar el formatge que menjaria amb un vi d'aquest tipus. Jo amb aquest senyor vi, que és elegància, és, bueno, és ample en boca, té volum, un final llarg, àcid, et fa salivar, que et convida això, et convida a tornar a menjar. Pues aquí ja necessitem la cabra, la cabra. La cabra que és la que està menjant, que és el millor jardinera que tenim, que encega tot allò i no cal tirar-hi pesticides i anar a matar les herbes, pa, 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 pa. No, la cabreta, l'ovella, la vaca, estan allà pasturant, però la cabra té un gust al formatge de cabra que per mi, bueno, fort, però intens, perquè el que t'està donant ja és tota la informació també de la terra d'una forma encara més amplificada per mi, fins i tot que la vaca. Però fixeu-se. Curat. No, ja ho veig. En reserva. Reserva. Ai, senyor, es nota la boca, mira. Com s'enganxa. Com s'omple. Torno a insistir que no cal descriure la flor seca, aquesta és flor blanca, aquesta mica de fonoll, no cal perquè ja ho sabem. I és el més tonto del món, això, eh? Anar a xulejar amb això, però hi ha l'aroma de la terra, es nota. Oh, jo tinc la boca plena ara, ben plena d'aquest formatge, perquè aquest formatge omple, eh? Necessito un vi que no sigui recte i ha passat, no un vi com l'aigua, no? Si jo bec aigua, on tinc l'aigua un altre cop? Mira, si jo em prenc un glob d'aigua, a més, amb la copa, no com abans que ja m'han dit alguns, però si l'has fet amb l'ampolla a la boca, però què és això, Salva? És un pagesot. Si tingués un canti o un porró, millor. A veure. Vale. Què fa l'aigua? Si feu un glob d'aigua, pum, aquesta passa recta. Ha passat. No ha deixat final en boca i clar, aquí t'has quedat amb poca neteja. Has d'anar a rentar-te les dents o posar-t'hi un vi que també maridi amb aquesta untuositat d'aquest formatge de cabra reserva brutal de Muntanyola, que és fet amb l'amor, fet amb aquest projecte solidari d'empans. I quan el tens la boca ben plena necessites algú glicerós que t'ho netegi. Aquest vi, Udorpina, és excel·lent per aquest formatge. Tornem a estar parlant de que es casen, perquè són parella del mateix poble, de la mateixa terra, de la mateixa finca, vamos. Vaig a netejar la boca. Oh. Perdoneu, eh? Agafeu un tros de formatge, un trosset de vi, ara més, amb més calma. Manteniu el formatge dins la boca. Perdó. Ho barregeu tot a dins la boca i entendreu, quan estem parlant de volum, un vi com aquest, que té volum en boca, que té acidesa, que et saliva, que et neteja, i que a més és glicerós, un final llarg, el que t'està fent és acompanyar amb un formatge cremós,
reserva, que és boníssim, els aromàtics de que deixa aquest sabor d'aquesta cabra que ha menjat, herba ecològica, et neteja, et permet ser optimista i et permet, sobretot, pensar que malgrat tot, tindrem la sort de poder gaudir d'això ben aviat, perquè ens ho mereixem. I crec que el millor en aquests moments és acompanyar el vi Urpina i el formatge Muntanyola de Cabra Reserva amb una cançó que a tots ens va colpir ahir i que us asseguro que va sortir del cor al sofà de casa nostra, que ens ha tingut estressats una setmana i mitja, però que me l'estimo molt perquè tindrà i té ja molta importància per aquesta societat catalana i per aquesta primavera. La cançó que amb la que tanco el concert, maridatge amb el celler, vins Urpina, els formatges Muntanyola i aquesta associació tan meravellosa d'empans, és un Sant Jordi diferent. Gràcies per ser-hi i us deixo amb aquesta cançó. Oriol, que sé que estàs per aquí. Tu no miris la guitarra, tu mira la veu. Diu... La primera primavera masovera del nostre oblidat confinament. Com aquella donzella abans caldrà que apareguera, li deia amb fermesa el cavaller, dóna'm una llança, vèrtex m'emociono, fruit del nostre amor. Passarem junts un Sant Jordi diferent amb l'anhel de la nostra gent, confinats entre quatre parets i junts, sense roses al carrer, però amb un llibre molt potent que avui porta per nom Tot anirà bé. Cal confiar i no perdre mai l'esperança. Un nou demà es construeix sempre a certa distància. Des del present, poder-ne ser conscient, serà el moment d'actuar ben diferent. Naig. Llargues hores d'incertesa mentre la tristesa festeja la nostra captivitat. Floriran més primaveres, sorgiran noves donzelles que s'alçaran valentes per cridar. Dóna'm una llança, vèrtex d'esperança, fruit del nostre amor. Passarem junts un Sant Jordi diferent amb l'anhel de la nostra gent, confinats entre quatre parets, junts, sense roses al carrer, però amb un llibre molt potent que avui porta per nom Tot anirà bé. Despertat, aixeca't, celebrem, junts cantem per un Sant Jordi diferent. El drac, si vols, pots pensar, sols depèn de tu. Un Sant Jordi diferent amb l'anhel de la nostra gent, confinats entre quatre parets, junts, sense roses al carrer, però amb un llibre molt potent que avui porta per nom Tot anirà bé. Despertat, aixeca't, celebrem, junts cantem per un Sant Jordi diferent. Despertat i aixeca't, celebrem, junts cantem per un Sant Jordi diferent. Bueno, gràcies a tots i a totes. Bé, un tast diferent, un Sant Jordi diferent, un
uns moments molt complicats per molta gent. Vull donar, sisplau, les gràcies a totes aquelles persones que han fet possible aquest maridatge, sobretot a la gent d'en Pans, al celler Urpina, aquest projecte tan maco que tenen, terra de vin i de bones persones, allà a baix a Sant Salvador Guardiola, els formatges Muntanyola, pels seus dos formatges, i sobretot a tota la gent que hi ha darrere d'aquest projecte, però principalment a les persones que allà hi estan treballant, capacitats de mil formes diferents. I perquè el món sigui més just i més bonic, espero que us hagi agradat aquest concert confinat de vins i formatges. Gràcies a totes i a tots. Ens veiem. Fins aviat. Adeu. Adeu. Gràcies a vosaltres. Adeu. Adeu. Adeu, adeu. Gràcies, de veritat. Adeu.